Aquest dijous, el Burrusukis Steam marxa al Marroc per competir a la Maroc Challenge. És per això que avui hem convidat el Didac Soto, membre del Burrusukis Steam, Bona nit, Didac. Bona nit. Uh, fa un any, sé quan vau decidir implicar-vos en aquesta Maroc Challenge, no? Una mica, com va anar aquesta decisió? Bé, això va ser un... Ho un, recordaré, una, una nit fent un sopar amb el, amb el Marc. Els dos som aficionats a, al món del 4x4. Els dos teníem el mateix, el mateix cotxe i vam descobrir aquesta competició a través d'uns un, amics. Eh, uh, vam començar a revisar ja com era, quines uh, quines necessitats havíem de de complir per poder fer aquesta competició, quin era el pressupost que que es tenia que tenir i tot. I re, vam començar, vam crear el el Burrusukis en honor al, al nom que ens deien tots els amics, que ens deien que érem uns burros. I llavors vam, vam crear aquest equip, eh, vam començar a buscar una mica de patrocini, una mica de, de gent que ens pogués ajudar, que ens pogués aconsellar com, com, com era tot i al cap d'un parell o tres de setmanes que vam veure que ho teníem tot lligat eh, és quan vam decidir realment apuntar-nos. I competiu amb un cotxe per això una mica especial, no? Té més de 25 anys, de fet eh, tinc entès que és el cotxe més antic de la competició. Uh, quines han estat les dificultats per posar-lo a punt? Uh, la dificultat més, més gran que, que ha estat és que evidentment totes les peces de, de desgast del cotxe havien de ser canviades. Uh, des dels kits de suspensió, passant per peces de, de motor essencials com podien ser embrague, la refrigeració... Corretges, tot això ha hagut de ser canviat i, i, el, i tot el que hem pogut també ha estat agafat amb material de qualitat o de nivell de competició perquè, perquè ens aguanti. És cert, el cotxe té actualment 27 anys, amb 215.000, 217.000 quilòmetres a sobre, però era el cotxe que, que els dos teníem, era el cotxe que ens feia il·lusió i és el que volem que ens porti a, a poder acabar aquesta, aquesta Marroc. Uh, M'has parlat també de, que a nivell de patrocinadors, uh, com us ha anat durant aquest any? Com, com ho heu finançat aquest projecte? Us heu, trobat, us heu trobat amb dificultats en algun moment? Hi ha hagut, o ho heu tingut sempre bastant clar? Hem tingut uh, bastant clar com, com havia de ser. Des del moment en què que ens, que ens vam apuntar i vam decidir que, que ho tiraríem endavant, uh, vam tenir clar que, que havíem de buscar el màxim de finançament o de, o de recolzament possible. Gràcies a, a les cartes de suport que hem signat tant amb l'Ajuntament de Cardedeu, l'Ajuntament de Cànoves i Samalús i l'Ajuntament de Llinàs, doncs ens ha aconseguit obrir moltes portes. Uh, sempre, sempre ho expliquem, no era un projecte que, que els patrocinadors haguessin de, de financiar econòmicament. De fet, de, de la llista de patrocinadors que tenim, ben pocs han sigut els, que, els que directament han financiat econòmicament, sinó sempre ha sigut doncs, uh, doncs cedint peces, regalant kits de, de material... Uh, posar, com per exemple el mecànic que ha posat totes les hores de, de taller gratuïtes i les ha, les ha ficat de la seva butxaca han sigut uh, col·laboracions de moltes empreses o de, o, o, de particulars que, que ens han fet arribar en, en aquest punt una mica entre tots per fer-ho, no? sí, aquesta és eh, una mica uh, la idea encareu ja a la recta final abans de marxar dijous com afronteu aquests últims moments? Quins són els principals dubtes neguits que teniu? Bé, els principal... un dels principals dubtes que teníem, i vam rebre la informació aquest, aquest mateix dissabte de matinada, era el recorregut. L'organització t'explica més o menys per, per on passaràs i més o menys per on, quins quilòmetres faràs, però realment no ho saps fins que reps els tracks de la competició, els waypoints obligatoris de passar i el gobook que diuen que és on realment queda tot reflectit uh, quins són els perills, on tenim els rius, on, tenim, on podem trobar neu, on podem trobar sorra, on podem trobar fang. Uh, ara mateix jo crec que la situació tant del, del mar com, com meva no és pas una situació de, de nervis perquè el, el projecte està fet, el cotxe està acabat i està tot uh, preparat per marxar sinó de, de neguit i de ganes de poder estar ja a, al Marroc i de poder demostrar pues, que, que el projecte el tirarem endavant i que intentarem acabar com, com puguem la competició. Uh, per on us portarà la Maroc Challenge? La, bueno, si sí, la Maroc Challenge ens portarà a la competició en si sí, des de, des de Nador, que és on s'inicia la primera etapa. Fins Però on està situat? Al nord? Al nord. O... Nador és al nord de, del Marroc. Llavors, la primera etapa és una etapa de, de 450 era gairebé, en què baixem directament cap, a, cap al sud de Marroc, perquè és on comencen realment les pistes. De fet, la primera etapa Ah, ahir ho revisàvem, teníem només 170 quilòmetres de, de sorra o de fora de la carretera per 290 llargs d'asfalt. Llavors ja són les etapes 3, 4, 5 i 6 les que realment es fan per la zona del sud del, del Marroc, la zona dels Berbers, Merzuga i tota aquella zona, que són realment, eh, començarem a trepitjar desert, a creuar rius, ens podem trobar neu, ens han, ens han comunicat que podem trobar neu i que també hi ha etapes que es poden suspendre o modificar el recorregut per, per problemes de neu. A més, tinc entès que en tot aquest projecte el Borrosuki Steam fa també una aportació de, de material escolar, no? Uh, com va sorgir aquesta iniciativa? Això just, sorgeix directament de l'organització. De, de fet, el, el RAID, eh, nosaltres sempre ho expliquem, és un RAID benèfic i gran part del, de la recaudació del RAID va parar a una ONG d'allà al Marroc. Llavors, una de les aportacions que fan tots els equips participants és eh, material escolar per la ONG eh, que anem, anem al Marroc. Això es fa a, última, a la penúltima etapa, que és una de les més curtes. El, el de matí es, es, dedica a entregar el material a la, a la ONG. Uh, un cop torneu uh, del, de, la, de la Marroc Challenge, teniu altres projectes? Heu pensat nous reptes? Bé... Bueno, uh... Això és una mica amb, amb, amb primícia, diguem-ne, no? amb, amb, la, la primera vegada poder que ho diem així una mica en públic. Quan tornem del Marroc, eh, el primer que farem és descansar, ben bé un parell de setmanes, que això ens toca, però tenim en ment un, un segon projecte i de fet ja tenim, ja tenim el vehicle comprat a casa, que és eh, un altre ride solidari també, el mes de primera setmana de març, eh, que es diu la Panda Ride, i participarem també amb un, amb un Seat Marbella o un Panda dels antics, tota la competició va amb el mateix cotxe i bé, intentarem, ara començarem a moure també d'un altre cop tema patrocinadors, el temps és més just, només tenim tres mesos, però intentarem també participar en aquesta. Bueno, de moment, molta sort a la Maroc Challenge. Uh, continuarem parlant, si continueu fent aventures i quan torneu, òbviament. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Nosaltres continuem amb la Página.